una alegria sense fronteres, una alegria plana sense normes. Tinc una alegria de camins oberts, una alegria de color verd, una esperança que no s'acaba, una esperança. queda esperança quan va. L'Ajuntament està sempre en el comerç local. Creiem que és el que revitalitza la vida del poble, és molt important. Ara mateix, com esteu veient, en esta plaça estan totes les casetes plenes de gent i això és molt positiu perquè no només perquè puguen vendre durant este cap de setmana, sinó també per a molts comerços poder donar-se a conèixer. De camins per fer, una alegria salvatge i ardent, una alegria que crema. El comerç local és fonamental. Si no tenim comerç local, en seguida ens convertim en un poble dormitori on no se creen llocs de treball ni se crea res. Hem de pensar que hem de generar la riquesa al nostre voltant. Queda energia i no cal plorar. Son camins d'amor. Para nosotros es una prioridad y, por supuesto, apoyar el comercio local, apoyar las iniciativas comerciales, las iniciativas de emprendedores, pues es muy importante porque, lógicamente, generan empleo en nuestros pueblos y ciudades.